Déu-n'hi-do l'episodi de precipitacions que ha afectat a bona part de Catalunya al llarg d'aquests 2 últims dies i amb precipitacions que han estat destacables. I així ho demostra aquesta fotografia que ens enviaven des de Camprodon, on es pot veure el riu Ritort ben crescut, però aquest temporal també ha vingut marcat per les onades. Déu-n'hi-do, sobretot cap al sector de la Costa Brava, onades superiors als 4-5 metres, com demostra aquesta fotografia que ens enviaven des de Palamós. I les precipitacions, encara al llarg d'aquest dimecres, han estat protagonistes. De fet, afectaven a bona part del territori, però amb el pas de les hores anaven minvant de sud cap a nord i ja durant la tarda només afectaven de manera residual a punts del quadrant nord-est. I el resum d'aquest episodi de precipitacions ens mostra que les quantitats acumulades més importants han afectat les comarques interiors de Girona, en quantitats superiors als 200 litres per metre quadrat i també quantitats superiors als 100 en molts altres punts del litoral i del prelitoral. I aquests són els valors màxims. Destaquen els 357 litres per metre quadrat de Viladrau o 335 a Albanyà, per tant, un episodi de precipitacions extremadament abundants en aquest sector. Però això s'acaba, ja que al llarg d'aquest proper dijous, durant el matí almenys, s'esperen moltes més estones de sol. Això sí, de cara a la tarda, de nou els núvols augmentaran d'oest cap a est i el cel pot quedar bastant ennuvolat amb possibilitat de 4 gotes mal comptades de cara al vespre, sobretot cap a les comarques del terç oest. Vents de component sud i oest, però atenció encara amb restes de temporal marítim cap a la meitat nord de la costa. De fet, per això encara es manté activat l'avís per onades superiors als 2,5 metres d'alçada cap a la Costa Brava, sobretot en especial cap al Baix i a l'Alt Empordà. I la situació al llarg dels propers dies, doncs, s'espera una millora clara de cara al temps de cara a divendres, amb moltes més estones de sol, ambient suau en quant a temperatures i una situació que es mantindrà bastant semblant de cara a dissabte. I de moment això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.